hores i pico fins a arribar... Bueno, ja estem aquí. Heu pogut comprovar a l'entrar que tenim una casa que estem a Lleida, però tenim un entorn ple de vegetació, reguen 3 cops al dia... Realment aquí s'està molt bé, aquí hem treballat molts cops i estem molt contents d'estar aquí. Per tant, us donem les gràcies per venir, perquè realment som una gent, un grup, que ens encanta molt conèixer, contacte, explicar i estar molt a prop de la gent que ens acompanya en els nostres projectes. Primer de tot em presento, jo soc el Tito, jo seré la persona responsable, faig així però soc responsable, que estarà durant els 7 dies amb les vostres nenes i nens, serà el director de les colònies, qui s'organitza una miqueta dels monitors, medicaments, qui té el contacte directe amb vosaltres, amb el despatx. Per tant, ens coneixerem molt, xerrarem molt, i després quan expliquem com funcionem ja veureu que molts de vosaltres haureu de venir el primer dia a tenir una xerradeta amb mi per donar-me coses, per explicar-me bé funcionaments, per poder fer tot bé amb els nostres nens i nenes. Aprofito, i aquí tinc els meus companys, tenim a l'Anna, que és la directora i la gerent de Lleure 2000, és una de les caps del projecte, que ens transmet sempre molta energia i moltes ganes de fer. La jefa, sí, no volia dir. De fet, jo soc un afortunat, jo sempre dic que em porto molt bé amb la meva jefa, això ho dic ara no perquè estigui davant, però jo vaig començar, ara tinc 31, vaig començar amb 18 anyets amb aquesta senyora i he estat molt bé sempre, ha confiat molt en mi i per això estic aquí sempre al peu del carrer. Abans em deia noia, ara em diu senyora. També em dius que m'estic fent gran, ara. També m'ho dius. I també tenim aquí el senyor Jaume Coma, que ve a representar el grup de música Macedònia. De fet, és un dels músics, segur que el coneixeu, l'heu vist perquè és el més trempat, que està sempre allà fent una música. El trompeta, si veieu algú que surt allà fent algunes tribotes. Sí, el trompeta. I tenim unes persones molt especials. No, és que m'està dient la cara. Aneu de cap allà perquè estem gravant la... Tenim unes persones molt especials que aquest any, gràcies a elles, comencem noves emocions, nous projectes, noves idees, nous somnis i realment tenim moltes ganes de treballar conjuntament amb aquestes noies, que són les noies del grup Macedònia, la nova generació que tenim, que ve amb moltes ganes i molta empenta. I res, ens agradaria que vinguéssiu aquí a tirar un petó a aquestes famílies, que estarem amb els nostres nens. Aquí per la càmera. Seran unes noies que comencen un repte molt xulo i que amb nosaltres estaran vivint alguna cosa especial, perquè viviran com nenes les activitats, les emocions, ploraran, ballaran i tenen aquesta part que també els hi tocarà estar ajudant-nos fent un cop de mà als monitors, fent algunes cosetes. Per tant, que us acabareu enamorant d'aquestes noies i res, que moltes gràcies, de veritat, que tenim moltes ganes de passar 15 dies o 7 amb vosaltres. Gràcies. Jo soc l'Anna i soc la nova pinya i estem molt emocionades totes perquè ja que compartís amb els nens és molt màgic. Jo soc la Carlota i soc la Marina. Jo soc la Noa, el Kiwi. Jo soc la Gina i soc la Llimona i estem totes molt contentes de poder participar en un Camp Rock com a fruites i de veure una nova experiència. Bé, jo soc la Mar i soc la Maduixa i això, que moltíssimes gràcies perquè és el nostre primer Camp Rock i ens fa molta il·lusió, de veritat. Ja podeu anar cap allà. Molt bé. Doncs res, començarem la reunió. El que sí que demanem, nosaltres intentem explicar tot el que sabem, que teniu dubtes, que voleu saber, que ens interessa que sapigueu. Si en algun moment teniu un dubte, neguit, alguna ha quedat clar, de veritat, pregunteu, ens ho dieu, inclús quan estiguem a la casa dinant, perquè si us pot acudir després, cap problema. Ens encanta, com deia, contacte, xerrar i que puguem explicar-ho tot. Doncs res, comencem, us deixo amb l'Anna, que obrirà aquesta reunió. Molt bé. Doncs jo us presentaré una mica, molt breument, qui som Lleure 2000 o què som i com treballem. He d'anar passant, perdoneu això, perquè no ens va el mani. Nosaltres, Lleure 2000, som un grup de persones, de gent, d'organització, que fa 23 anys ja que estem treballant en el món del lleure educatiu. Cada any tenim un pas de nens i de nenes, de gairebé 7.000 nens i nenes que passen en escoles, esplais, famílies... Nosaltres toquem una mica tot el ventall
tot el que és treballar amb nens en tots els àmbits. I molts d'aquests nens ens venen a escoles, que gairebé sempre ens venen unes 200 escoles a participar del nostre projecte educatiu. Per altre cantó, també podem dir que això ens fa molta il·lusió poder-ho dir que el 80% aproximadament, el 80-85% d'escoles, sobretot, ens van repetint gaire any rere any. I això per nosaltres ens fa molta il·lusió i vol dir que anem fidelitzant i que la gent ens confia en nosaltres, a totes aquestes activitats amb nens. I una de les coses que més ens diem en veu alta és que quan fem una escola, sobretot, sempre demanem unes valoracions amb els professors. I el que destaquen principalment és el tracte que tenen els monitors amb els nens. Nosaltres a vegades, quan repassem les valoracions, a vegades hi ha coses que diuen no sé, o això estava una mica regular, però sobretot destaquem la relació que tenen els nens amb els monitors. I això per nosaltres és el més important, perquè creiem que el vincle aquest que es fa que sigui l'èxit. Com nosaltres diem, els seus somriures, quan riuen o quan ploren perquè se'n van, realment és el nostre èxit. Aquí diem, vale, perfecte, ho hem fet bé i estem retransmetent el que nosaltres volem en els nens i nenes que durant uns dies tenim amb nosaltres. Amb les escoles és un tema perquè venen amb els professors i nosaltres fem una tasca, però quan és a l'estiu, com ara, quan vosaltres, els vostres fills i filles, realment nosaltres som els responsables d'aquells nens, som els seus pares en aquell moment, vosaltres ens passeu tota la confiança i ens passeu tota la responsabilitat de cuidar-los. I bé, que aquesta gent confia en nosaltres realment és molt gratificant i és el que ens dona molta energia per poder anar millorant cada vegada més. Quan nosaltres parlem, que sempre diem, és que ens agrada molt el que fem i els que ens coneixeu a vegades ens ho heu dit, és que se us nota, i els que no segur que ens agradarà que ens ho digueu després, si realment ho penseu, que realment ens agrada el que fem. Ho fem i ens agrada el que fem. Ho fem amb molta il·lusió perquè sempre intentem presentar nous projectes, noves idees, fer noves activitats perquè els nens i nenes puguin fer coses diferents i que es trobin amb sorpreses. Ho fem amb molta exigència, exigim nosaltres mateixos. Jo soc la primera que m'exigeixo, sempre dic, jo no tinc cap a davant, però tinc els clients que són els meus referents, que són els que em van exigint a mi el que puguem tirar endavant. Però això es retransmet amb l'equip de gestió, amb els caps de monitors, els monitors, a les instal·lacions, quan nosaltres anem a treballar en instal·lacions, o inclús a la pròpia instal·lació que nosaltres tenim al Penedès, seguim uns ítems d'exigència perquè creiem que els nens i nenes principalment han d'estar molt ben acollits. I ho fem amb un rigor, amb totes les normatives, amb totes les coses posades a sobre la taula, amb tota la transparència. Sempre ens agrada que el que avui us expliquem sigui realment el que trobin els vostres fills i filles i vosaltres. No ens agrada dir vendre sopars de duro, que es diuen, no. Preferim dir, farem fins aquí, si després és més perfecte, però el que diem, fem. Això sí que és una de les premisses que tota l'organització tenim molt clar. I principalment tota l'organització el que sí que fem és que quan ho fem les coses les fem molt d'acord, perquè ens agrada, perquè estem il·lusionats, però ho fem realment perquè ho sentim. No fem res que no ens agradi que ens fessin a nosaltres. Que aquesta és una de les altres premisses que a vegades quan parlem de coses, de fer això, m'ha passat allò, jo sempre dic, a tu t'agradaria que ho fessin? Sí, no, doncs si t'agrada ho fas i si no, ho facis. I per això sempre el que fem ho fem amb tota la il·lusió i tot el cor i cuidarem dels nostres fills i filles com si fossin nostres, perquè realment en aquells moments ens el sentim nostres. I això és una mica el que us volíem retransmetre de Lleure 2000, el que fem, les activitats, tot això està a la web. Però sí que volíem retransmetre una miqueta el nostre esperit, que pensem que és el més important. I ara
ja li deixo pas al Jaume, que us explicarà doncs, el que és Macedònia i d'on va sortir i tot. És curiós perquè estic més nerviós avui que quan fem el concert. Sí, ja vas callat, diuen. Bueno, primer de tot disculpar el Dani, suposo que algú avui esperava que hi hagués en representació del grup el Dani, però ha tingut una incidència personal i està indisposat. I vinc jo, soc el seu germà, i he intentat seguir, vam iniciar-ho de fet els dos, el projecte. M'ha dit que això us transmeti les seves disculpes i que ja es farà passat quan vingueu a deixar les vostres filles o fills. M'ha comentat que us expliqui una mica la història del grup, de què sorgeix i com comença i tot això. El Dani és professor de teatre i treballava en una escola de primària, i això ho vaig trobar. I és curiós perquè a les escoles de primària passes d'escoltar el Sol Solet i cançons molt infantils a arribar a casa, posar la tele i veure això, cantar quan començava Operació Triunfo i totes aquestes coses. Hi ha una franja d'edat, que és la que tenen les vostres filles, que això no hi ha una música adequada en aquesta, ara tenim tots aquests programes que estan fent, que bueno, falta, no? I passen de ser nens o nenes a ser adults de cop, no? I el treball aquest de com les lletres, com les podem treballar perquè donar la informació d'una manera diferent, més atractiva i més real. A vegades, jo soc pare també, i a vegades intentes explicar les coses d'una manera i dius, bueno, al final, si ho haurà d'entendre, no? La vida és així, no? I amb les lletres de les cançons intentem, no? Que expliquin coses que ens passen als pares, que les discussions, i el que ens passa sobretot a nens. I bueno, això, vam començar a pensar com podem transmetre el missatge aquest als nens, no? I bueno, vam començar a fer algunes lletres, algunes cançons, ho cantàvem a casa, fins que a través, com sempre, com tot comença amb uns quants amics, ens reunim, comencem a tocar, fem junts, i això es va fent gros, vulguis o no, es va animant, es va fent gros, fins que et trobes a fer cosa. Ara ja no puc cantar jo, soc un tio, i no potser a vosaltres us transmetria alguna cosa, no? Però amb un nen petit potser no, amb una nena preadolescent. I és quan intentem incorporar unes nenes que van ser les dues primeres, la Marina i la Georgina, que eren dues nenes del poble, conegudes, que les coneixíem, i vam començar a fer alguna cançó. I també se'ns va fer petit, això. Es va fer gran, però per nosaltres no ho podíem ja controlar. I és quan vam proposar el primer càsting, que es va presentar amb força gent, per nosaltres, no es van presentar 20 nenes, que ja era un què, no? I en vam agafar 5, i això va començar a evolucionar, de seguida vam tenir contactes, però clar, tot grup comença i s'acaba, la gent es fa gran i arriba un punt que dius, doncs jo ho vaig a deixar. Si ho deixo un músic no passa res, si ho deixés jo, agafes una altra trompeta o una altra que faci el boig. Però clar, que et falli la primera línia és molt perillós. I teníem dues opcions, o abandonar el grup o plantejar-nos un altre sistema de funcionament del grup. I en el que qualsevol nena pugui ser part del grup. I vam dir, doncs, cada 5 anys, primer vam dir 3, després vam dir 2, però la cosa va començar a funcionar. I vam dir, bueno, doncs als 5 anys, que és quan preveus, si entren als 12, 13, quan fan els 17, 18, és curiós, però també deixen de creure, no de creure, però deixen de transmetre igual que una nena com les que heu vist ara, que d'aquí un any estarà a tope. I ho transmetrà molt millor que una nena de 18 anys que ja, vulguis o no, ja comença a veure uns altres objectius a la vida. I és aquí quan diem, bueno, doncs farem 5 anys, farem càsting, i la veritat, el primer càsting ens vam presentar 300 nenes i ara l'últim que hem fet ja em sembla que eren 1.000 o no sé. Perquè és una bogeria, i cada vegada va més.
Macedònia té cicles. El Camp Rock d'aquest any també era complicat com a grup, jo parlo com a grup, com el plantegem, perquè, ostres, veníem de les 5 noies anteriors que eren molt potents i molt fortes i ara no hi són, i en tenim 5 que venen encara amb més força, però moltes tenen unes edats com les vostres filles, i és aquí quan comencem a estudiar com pot ser el Camp Rock i com Macedònia pot afrontar el Camp Rock, perquè també és un repte per nosaltres. Vosaltres ho explicareu millor com l'afronteu. Internament, el missatge que poden donar les noies a les vostres filles és de confiança, seguretat, empatia i sobretot el missatge que vol donar Macedònia en tots els concerts i amb el que vol donar aquí és que són com elles. Vull dir, elles estan tocant en un grup o cantant en un grup, però en realitat podria ser qualsevol de les vostres. I això és el que demostra, per exemple, en un concert, que fem 1 hora i quart de concert, perquè pensem que els concerts són per nens, i un nen al cap d'una hora ja comença a estar nerviós, però després estem 1 hora i mitja signant, que és el que els agrada realment. Doncs és el que farem aquí, que els vostres filles puguin estar en contacte directe amb les nenes. I em deixo alguna cosa, em sembla, que ho he dit tot, però em deixo alguna cosa important. Quan arribi a casa el Dani em dirà... Sí, jo ho he dit. Els valors de les cançons ho he dit. Sí, ja està, ho has dit tu. Ell també controla. Passaràs part del Dani. A càmera. A la cosa està gravant. Bueno, no ho sé, jo com a grup, com a responsable del grup, estic segur que les vostres filles voldran repetir i tot encara no ha començat. Vull dir que ara ja de seguida us han deixat i s'han anat cap allà. Vull dir que entre el grup i els monitors crec que la bona relació la teniu aquí. De fet, els meus fills... Aquest any s'estrena de papa i tot. Ara hauria d'estar allà.